La veritat és que és endavant de l'anèsima Japusa del projecte després que el jutjat de Castelló declaré la llicència d'obres otorgada per a la construcció de la planta terrestre del projecte de Castor. I veiem amb impotència com això continua sense comportar cap tipus de repercussió política en cap àmbit des de les administracions centrals per promoure-ho, les autonòmiques i provincials per posar-hi totes les facilitats i no ser estrictes i previsores, i les municipals també per ser servils i no pensar en interès general. Totes han fallat i ara Castor és un fiasc monumental, una ruïna econòmica per a tot i totes i així ningú ha assumit responsabilitats per la seva acció o connivencia. Per tant, sense entrar a valorar ara els efectes d'esta anul·lació de les llicències, no podem continuar amb este degoteix d'errors perquè les dimensions, el cost i els risc del projecte mereixia fer les coses escrupulosament bé. I ara estem veient com després de l'ensurt la tonteria ens deixirà per milions d'euros. I després del que puga passar amb els treballs que està fent la Fiscalia, les responsabilitats polítiques no són sols dels ministres, sinó, com veiem també en aquest cas, fins i tot dels alcaldes ineptes, que ni tan sols tenen el valor de demanar perdó a la ciutadania.